Bon vespre i benvinguts una setmana més a la tertúlia proscrita. Avui una mica estranya, una mica accidentada, diguéssim, perquè comencem sense l'Albano Dantepetxin, que està aturat amb un accident que esperem que arribi en els pròxims minuts, però que s'ha anat complicant com l'arribada, i arriba una mica tard, però el Josep Costa sí que el tenim aquí. Bon vespre, Josep. Bon vespre. Haurem de començar tu i jo, però tinc un convidat que ens ajudarà a fer-ho millor tot plegat. Si et sembla, comencem. Endavant. Avui he trobat a faltar els tocs que sempre fa l'Albano, però bueno, ja li posarem l'entradeta un després perquè el pugui fer. Volia parlar, Josep, una mica de si Catalunya torna a ser una mica protagonista d'Europa. Ja sé que em diràs que protagonista no, però si Europa aquestes últimes setmanes, amb el tema de l'amnistia, amb totes les negociacions de Puigdemont, ha tornat a tenir cert interès pel que està passant a Catalunya. Bé, jo crec que és evident que potser hauríem de fer-ho extensiu a l'estat espanyol en el seu conjunt. És a dir, supos que és protagonista per tot el que està passant a l'estat espanyol, perquè supos que quan qualsevol estat té problemes per formar govern, això, diguéssim, genera interès. L'estat espanyol no és qualsevol estat, és el quart estat, la quarta economia de l'euro, i hi ha morbo. És a dir, Catalunya, Puigdemont, l'exili, les negociacions, tot plegat, clar, tot el context dona per molt, i a més les mogudes que hi ha hagut per Madrid. I després hi ha una cosa que és que, des del punt de vista de la política europea, també hi ha moltes variables que s'estan movent, perquè aquí hi havia, no és qualsevol cosa que el PP guanyi les eleccions a l'estat espanyol, no li permeten fer govern, l'aliat que tenia és l'extrema dreta, que això també és una mica a nivell europeu un tema que està molt damunt la taula i estan molt preocupats, i una cosa que potser no n'és conscient tothom, que és que el Partit Popular espanyol té molta força en el Partit Popular europeu. És a dir, ara mateix, essent unes eleccions, les últimes, en què el PP va tenir un resultat discret, perquè hi havia Vox, Ciutadans i tot plegat, és la segona delegació del grup popular europeu en número de diputats, amb unes expectatives per les pròximes eleccions que podria créixer significativament i qui sap si disputar-li en el grup alemany la condició de delegació més nombrosa. El PSOE ja és la delegació més nombrosa del grup socialdemòcrata. Per tant, clar, tot el que li passa al PP i tot el que el PP juga en clau espanyola però també en clau europea es retroalimenta i bé, tot això després es combina en que Puigdemont a nivell comunicatiu i a nivell, diguéssim, estratègic o tàctic també s'ho fa venir bé i per tant ha pogut colar els seus missatges i rompre, diguéssim, en l'escena europea sense anar més lluny amb aquesta llista de personatges de Político, que sempre és molt ambigua perquè et posen aquesta llista però no saps si és bo o dolent. És a dir, en el sentit de que en aquesta llista hi ha els bons i els dolents tots barrejats, diguéssim, no? Perquè ho entengui la gent, Puigdemont ha sigut nombrat entre les 28 persones més influents per Político, que és un dels diaris més importants. És el diari important. El diari de referència de la bombolla de Brussel·les. Correcte. No? Sí. Per entrar com en detalls, diguéssim, passen diverses coses aquests últims dies, no? Aquestes últimes setmanes, també setmana passada, relacionat amb Catalunya i Parlament Europeu, no? Llavors, el primer que passaria seria que el Parlament Europeu la setmana passada va debatre sobre aquesta amnistia i qui ho va seguir des de VilaWeb va ser Josep Casulleras, i per això et deia que tindré convidat Josep Casulleras perquè ens expliqui una mica com va anar aquell debat en el Parlament Europeu, que d'alguna manera també va ser una mostra del que està passant a l'estat espanyol. No, Josep? Bon vespre. Hola, bon vespre, què tal? Sí. De fet, jo vaig titular l'article relacionat amb aquell debat com l'espectacle de l'espanyolització del Parlament Europeu, perquè va ser com traslladar d'alguna manera les maneres, el to,
la bronca Ui, en el Parlament Europeu. D'alguna manera va passar això. Em sentiu bé, eh? s'ha anat un moment, però t'hem recuperat, sí. Val. Doncs estava, això, el que us deia, que una mica, d'alguna manera va ser això, pel to, per la bronca, per el nivell com de crispació i d'agror en les declaracions, amb el que es deia en aquell debat que hi va haver al Parlament Europeu la setmana passada. Però també cal dir que en aquell debat, a veure, no hi havia en el ple d'Estrasburg, és immensa la sala plenària, no hi havia gaire eurodiputats allà. Hi havia els qui havien de parlar per part de cada grup i poca cosa més. Hi havia una 50ena, tot estirar, d'eurodiputats. Per tant, a veure, tampoc és que generés un interès molt gran, enorme, aquell debat, des d'un punt de vista del conjunt del plenari d'Estrasburg. Però sí que tenia la seva importància i el que era important allà era veure que les principals intervencions i les més enceses, les més fervoroses, les van dur a terme els eurodiputats, sobretot de la dreta, del Partit Popular Europeu, i també de l'extrema dreta, tant els espanyols com els seus aliats polonesos o búlgars, en vam veure també algun, i també el cap del Partit Popular Europeu a l'Eurocambra, el senyor Manfred Weber, no? El que va ser això, un debat que interessava sobretot a aquest espectre, aquesta part de l'espectre del Parlament Europeu, el de la dreta i l'extrema dreta, que jo crec que s'inscriu en una cosa que avui també n'hem publicat un article que l'ha signat l'Alexandra Solano a VilaWeb, que és aquest viratge, aquest interès que té el Partit Popular Europeu per fer un cert viratge cap a la ultradreta i la dreta extrema o l'extrema dreta, no? Aquests partits més populistes de dretes europeus, en clau de les eleccions europees del juny del 2024, d'aquest any vinent. I jo crec que el que es veia sobretot era això. I l'amnistia, aquest debat sobre l'amnistia, a nivell europeu té l'interès també en aquest sentit, en aquesta clau, no? De com el PP està portant les seves possibles aliances cap a l'extrema dreta. I l'estat espanyol és un banc de proves amb això, em sembla. I el que es va poder veure en el plenari la setmana passada era sobretot això. I em sembla que és el context on també cal emmarcar el que està passant aquests dies a nivell europeu. És molt interessant, perquè hi havia aquest bloc tan petri, no? Aquest mur que l'aliança PSOE, grup socialdemòcrata i grup del Partit Popular Europeu havien fet durant tota aquesta legislatura, i ja venia d'abans i tot, en contra dels interessos de l'independentisme català o del sobiranisme, de fer de mur, de no deixar gens d'aire a l'independentisme català dins del Parlament Europeu i a les institucions europees en general. I em sembla que el debat sobre l'amnistia també està veient com aquest mur, aquest bloc, es trenca absolutament, no? I aquí serà interessant veure com evoluciona això, també. Això anava a preguntar, perquè va haver-hi fins i tot un moment que l'Adrià Vázquez, eurodiputat de Ciutadans, no? Li deia, fins fa poques setmanes, la diputada Iratxe Garcia anomenava Carles Puigdemont pròfug de la justícia. Iratxe Garcia és dels socialistes. És a dir, que sí que s'ha notat com un canvi per part dels socialistes potser en el Parlament Europeu. Sí, en el Parlament Europeu i en el Parlament espanyol, perquè fins fa 4 dies... Per suposat, sí, però... Hem de recordar que a les eleccions espanyoles, no sé si va ser durant la campanya mateixa, que Pedro Sánchez va dir que la paraula de Puigdemont no valia res, que era paper mullat, la paraula de Puigdemont, i ja el veiem on està, ara Pedro Sánchez, i la interlocució i la legitimació que fa de Puigdemont com a interlocutor polític vàlid, no? I en el Parlament Europeu passa el mateix. O sigui, el fet de veure Iratxe Garcia, que és la cap del grup dels socialdemòcrates en el Parlament Europeu, veure-la primer reunida amb Puigdemont en aquella famosa fotografia en aquella sala on hi havia la fotografia gran de la urna
aquella fotografia prohibida en el Parlament Europeu en l'exposició que van fer sobre Catalunya, no? Veure-la allà, formant part d'aquella instantània, Iratxe Garcia, i veure-la tenint el paper que va tenir en el debat en el Parlament Europeu la setmana passada, defensant la llei d'amnistia, quan Iratxe Garcia és una de les persones que més ha batallat aquests últims anys per intentar deslegitimar la figura del president Carles Puigdemont com a eurodiputat, quan va ser la persona que va llançar els papers a terra en el despatx de l'expresident David Sassoli, a crits, dient no pots fer això a Espanya, no ens pots fer això. Això ho deia Iratxe Garcia a David Sassoli el dia que va reconèixer a Puigdemont, Comín i Oriol Junqueras com a eurodiputats. Veure aquest canvi de papers és brutal, no? O sigui, aquí, sí, precisament perquè els socialistes a Europa, diguéssim, també havien sigut molt més, com has explicat, no? Havien fet com declaracions molt més fortes en alguns moments, no? I per això... Sí, hi ha de tot, eh? Dins del grup socialdemòcrata n'hi ha que havien fet declaracions en sentit contrari. És a dir, hi ha unes... No és tan monolític com en el Congrés espanyol o el Parlament català, no? Que hi ha com una disciplina de grup de que si hi ha una mínima discrepància, llavors allò és una gran crisi. En el Parlament Europeu hi ha disciplina de grup, però també hi ha algunes diferències. I, de fet, hi va haver un moment important en aquesta legislatura que va ser la votació del suplicatori per retirar part de la immunitat al president Puigdemont, a Toni Comín i a Clara Ponsatí perquè poguessin ser perseguits per la justícia espanyola. Doncs aquella votació que la van perdre o la van guanyar els que demanaven la retirada de la immunitat, però es va fer amb un resultat molt ajustat, molt més ajustat del que es pensaven i el més ajustat a la història dels suplicatoris en el Parlament Europeu. I això va ser perquè dins del grup dels socialdemòcrates, en el ple del Parlament Europeu, hi va haver molta gent que va votar en un sentit contrari al que votava Iratxe Garcia en aquell moment. Iratxe Garcia va fer mans i mànigues perquè tot el grup socialdemòcrata anés en bloc contra Puigdemont, Comín i Ponsatí. Però bé, hi ha sensibilitats diferents i per això deia que si han de passar coses en el futur en relació amb la llei d'amnistia o amb possibles peticions de suplicatori futurs o coses en què s'hagi de prendre partit, serà interessant veure què és el que fan els socialistes, el grup de socialistes europeus en el seu conjunt i la senyora Iratxe Garcia en particular. Aprofitant que et tinc aquí, Josep, et volia preguntar pels funcionaris del Parlament Europeu, perquè la setmana passada treies el tema d'un cas d'un funcionari espanyol al Parlament Europeu que treballa pel PP i que s'ha arribat a manifestar en contra de l'amnistia, cosa que no podria fer tenint el càrrec que té. Això és una cosa que va més enllà d'aquesta persona, potser dins del Parlament Europeu, quin paper tenen aquests funcionaris espanyols? Sí, aquest cas concret ho vam publicar i crec que pot ser exemplar o pot ser un botó de mostra d'un fenomen que és més estructural, més profund i més gros dins del Parlament Europeu i dins de les institucions europees en general, però en el Parlament Europeu en particular, que és la presència dels funcionaris, en aquest cas espanyols, situats en posicions estratègiques. Estratègiques em refereixo a que tenen responsabilitats importants, que són capaços d'exercir molta pressió en els seus immediats superiors, que són, en aquest cas, el secretari general del Parlament Europeu, que fins i tot té més poder executiu i real que no pas la presidenta Roberta Metsola, no? Doncs el senyor Jesús Gómez Martínez és una d'aquestes persones. Una de les persones que formen part d'aquesta taranyina d'espanyols en les institucions europees que durant molt temps han fet això, han torpedinat intents o possibles gestos més positius o més en favor de les aspiracions catalanes. Doncs el senyor Jesús Gómez Martínez és un d'aquests, ell és cap de la unitat de la Direcció General de Relacions amb els Parlaments Nacionals. I el seu superior és el senyor Antonio Ciochetti, que és el secretari general del Parlament Europeu. El Jesús Gómez té una responsabilitat molt important dins de l'organigrama del Parlament Europeu. I ell participava el 12 de novembre passat en una concentració que es va fer davant del Parlament Europeu
en contra de l'amnistia. Era el dia que el PP va convocar a tot l'estat espanyol concentracions contra la llei d'amnistia i el Parlament Europeu hi va haver la rèplica també amb aquesta concentració. Ell era en aquella concentració, no només hi era, sinó que hi era al capdavant, era en primera fila i portava la batuta una mica d'aquella concentració. I ho feia al costat de la Dolors Montserrat, eurodiputada del Partit Popular. Per tant, tenia una posició preeminent allà. Prenia la paraula fins i tot. I bé, clar, ell no només això, sinó que ell té un càrrec important també dins del Partit Popular espanyol. Ell és el president del Partit Popular espanyol a Bèlgica i ho és des del mes de març d'enguany. Llavors, totes dues coses, la participació en aquesta manifestació i aquest càrrec que té, són compatibles amb el fet de ser un alt funcionari del Parlament Europeu amb una responsabilitat com la que té, que és la d'establir relacions amb els parlaments estatals dels diferents parlaments dels estats de la Unió. És compatible això? Això és compatible amb l'Estatut dels Funcionaris, que diu que els funcionaris s'han de moure amb imparcialitat i s'han de comportar amb neutralitat i han de no comprometre ni el Parlament Europeu ni la seva posició i el seu càrrec, concretament, amb les seves activitats fora de l'horari laboral o els càrrecs que puguin tenir. És compatible? A nosaltres ens sembla que no, i el Parlament Europeu i les institucions europees tenen mecanismes per controlar això. Llavors, nosaltres el que vam fer és donar fe d'aquest fet i preguntar, demanar si aquest senyor havia tingut l'autorització corresponent per poder fer tot això. El Parlament Europeu no ens va voler respondre sobre casos concrets i, de fet, no hi ha cap oficina de transparència al Parlament Europeu en què tu puguis exigir l'expedient d'aquest senyor si efectivament va tenir l'autorització deguda o no. Ell ens va respondre que no li feia falta cap autorització per ser president del Partit Popular a Bèlgica. En canvi, Antonio Ciocchetti, el secretari general del Parlament Europeu, va respondre a Puigdemont i a Comín, que van traslladar una carta queixant-se d'aquesta situació, d'aquesta qüestió en concret, va respondre que tenia l'autorització corresponent. Doncs, qui menteix aquí? El senyor Gómez Martínez ens deia que no li calia autorització. El senyor Ciocchetti deia que tenia l'autorització corresponent. Doncs aquí hi ha alguna cosa que falla. Hi ha una opacitat també en relació amb això. I el senyor Ciocchetti i el senyor Gómez Martínez formaven part del mateix grup, del mateix color polític, del Partit Popular Europeu. I entenem que aquí el que es fan és protegir-se els uns als altres i ja està. I difícilment sortirem d'aquí, en aquest cas concret. Però el que és important, em sembla, és assenyalar aquestes qüestions i la facilitat que hi ha perquè s'estableixin aquest tipus d'afinitats ideològiques i de situacions d'impunitat, també, per fer i desfer com vulguin, quan s'és d'una ideologia concreta, perquè durant tot aquest temps els funcionaris europeus de sensibilitat i d'ideologia independentista han hagut de callar i han hagut d'autocensurar-se moltes vegades per no rebre represàlies i em sembla que és una situació que és totalment contrària de la que hem estat explicant amb el cas d'aquest senyor, del senyor Gómez Martínez. Perfecte, Josep. Doncs moltíssimes gràcies per posar-nos en el context i fins la pròxima. Molt agraït a vosaltres. Que vagi bé, Adéu. Ja tenim aquí Albano Dante Fachin. Bon vespre. Hola, Txell, què tal? Quin accident t'has trobat? De Tarragona cap a Barcelona. No sabria el punt quilomètric exactament, però, en fi, ja estem aquí. Doncs benvingut a la tertúlia. Estàvem parlant d'Europa, no?, i de tot el que estava explicant el Josep, de com està sortint Catalunya en els temes que surten dins el Parlament Europeu, no?, d'alguna manera. I abans el Josep ho deia també, aquesta setmana hi ha hagut una altra cosa, que és que Carles Puigdemont ha estat nombrat entre les 28 persones més influents per Politico, i això acabava suposant una altra polèmica, diguéssim, dins del Parlament Europeu, i era que Carles Puigdemont, en aquesta acte que es feia després de saber-se aquests 28 més influents, es trobava amb Weber, el líder del PP europeu, que també era un dels altres nomenats com més influents, i quan es trobaven davant dels periodistes, sense amagar-se de res, tenint una conversa que acabava sent
un pèl polèmica, Josep, no? Perquè venia a dir que podria fer una moció de censura amb el Partit Popular si fos necessari, perquè si Sánchez no complia amb l'acord d'investidura. Què us sembla aquesta polèmica? No, jo crec que és una mica en la línia del que deia abans, que Puigdemont té aquesta habilitat tàctica per explotar la seva situació del que crec que és el mateix Político que en diu, no?, de kingmaker d'Espanya. Clar, a les circumstàncies actuals no és creïble que Junts pugui fer de partit frontissa en la política espanyola, no? Que pugui pactar les dues bandes, no és creïble. Jo, tal com ho vaig entendre, li estava dient... Era més una amenaça als socialistes que al PP, no? Li estava... Sí, era com una manera de dir als socialistes que els seus vots no estan garantits i una cosa que diu Junts sempre, que és que ells no es consideren de cap bloc. És a dir, que així com tots els partits que estan satelitzats pel PSOE de la passada legislatura són el bloc del PSOE i tothom sap que des de la nit electoral que els seus vots són del PSOE, en el cas de Junts la història és diferent i és diferent com s'ha arribat i no sabem encara com evolucionarà. En tot cas, jo crec que la gràcia és també com li diu el president del Partit Popular Europeu que si el Partit Popular Espanyol no fos el Partit Popular Espanyol es podien entendre. És a dir, si canvien de dalt a baix els seus líders, les seves posicions i la història d'Espanya... I els socis. Es podien entendre. I els socis, no? Que es podrien arribar a entendre i que Junts podria fer de frontissa a la política espanyola. Però bé, això també és una manera d'advertir o de dir-li al líder del PP europeu que Espanya és un problema. I no sé si fins a quin punt no s'està començant a veure, no? I ara es parla molt de l'amnistia i de tot el que passa a la política espanyola i no sé si nosaltres, com a independentistes, som una mica ja uns convidats secundaris d'aquesta guerra, fins a cert punt. És a dir, és l'excusa principal, però la guerra és una altra, no? Ja no és el conflicte entre Catalunya i Espanya, sinó que és el conflicte entre les dues Espanyes. I aquí, com deia abans, el PP europeu hi té un interès fonamental, que és que el PP espanyol és un grup molt poderós a l'alça, que està creixent per les pròximes eleccions europees. Per tant, que el PP europeu cuidi i, diguéssim, ajudi en tot el que pugui el seu aliat espanyol té tot el sentit estratègic des del punt de vista del PP europeu. Una altra cosa és que, evidentment, la rèmora que arrossega amb tots els pactes amb Vox, etc., fins ara, a nivell europeu, era molt difícil de digerir, però no sabem si Europa està virant, podríem dir fins i tot que s'està espanyolitzant, en el sentit de que la dreta espanyola sempre s'ha anat al llit amb l'extrema dreta. De fet, ha estat indistingible de l'extrema dreta el PP fins que va aparèixer Vox, i a nivell europeu s'està tendint cap a l'espanyolització en aquest sentit, que és que cada vegada més governs del PP europeu, de la dreta democràtica europea, s'estan aliant amb l'extrema dreta xenòfoba i antieuropea. Ja ho hem parlat alguna vegada, però s'hauria d'aprofitar que, diguéssim, tu deies, no, el debat no està en Catalunya com les dues Espanyes, no? Però s'hauria d'aprofitar que es torna a haver-hi aquest debat a Europa a favor dels independentistes? És a dir, hauríem d'aprofitar d'alguna manera això? Jo crec que la millor manera d'aprofitar-ho seria, i aquí moltes vegades hem parlat de tots els aprenentatges que fa el moviment sobiranista, el moviment independentista, en tots aquests anys on, diguéssim, han quedat fora de joc certes assumpcions, no? Com, per exemple, aquella famosa, que ara ens sembla molt llunyana, però no fa tant, que el moviment independentista veia en Europa un espai de democràcia plena, un espai al qual adreçar-se a la recerca d'una comprensió, etc. Òbviament, és un espai
que amplia les barreres de lo que és l'espai estrictament espanyol, però tampoc cal idealitzar-ho com potser s'ha fet. És un espai on els funcionaris, els alts funcionaris i els càrrecs polítics es protegeixen uns als altres, on els favors i la real polític més dura i descarnada s'imposen als valors i a les presumpcions, no? D'això dels valors europeus. És a dir, crec que és interessant pel moviment independentista, veient tot el que està passant, tenir una visió més realista d'Europa i del món en general, no? Però de les institucions europees. Quan en Josep estava explicant, en Josep Casulleras estava explicant aquesta història del funcionari aquest, que l'altre el protegia, que tenia unes incompatibilitats que no sé què, fins fa poc, no? Ens hagués estranyat, no? No. Al final, Europa és un constructe polític que respon als interessos dels subconstructes. I, per tant, si Europa està feta d'Espanya, de l'Espanya del PP, i Europa està feta de la Itàlia de Meloni, i Europa està feta de la França de Macron i de Le Pen, pues Europa no podem esperar que sigui un espai virginal, no? I crec que és important que ho tinguem en compte. I crec que hem fet un avenç. Dit això... És a dir, aquest abandó de la idealització d'Europa té, en algun aspecte, una relació amb el que tu estaves dient ara, de dir... o sigui, el pragmatisme a nivell europeu també hauria de ser pragmatisme a nivell espanyol. Aquí ho hem dit moltes vegades i és algo en el que estem d'acord, en Josep i jo. La independència de Catalunya no vindrà de pactar amb Espanya, ni amb el PP ni amb el PSOE. Dit això, havent dit això, escolta'm, a mi em sembla molt interessant el debat que obre dintre de l'independentisme per abandonar segons quines visions de jardí d'infància, de dir, preguntem-nos, és adequat pels interessos de Catalunya que l'independentisme doni teòricament per tancat la possibilitat de pactar amb el PP? És a dir, quan el PSOE seu davant d'un independentista i sap perfectament que aquell independentista l'única opció que té és pactar amb el PSOE, quina força de negociació té aquell independentista davant el PSOE? Perquè si plantegem la situació en termes purament ideològics, doncs, escolta'm, dissolguem Esquerra Republicana, dissolguem Junts, dissolguem el Partit Nacionalista Vasco i fem i votem com a Espanya, o el PP o el PSOE, no? Pues, aquí hi ha un debat que crec que el moviment independentista o no hem fet o l'hem fet malament. Òbviament, farem tot el possible per fer... La gent que en Catalunya ens considerem d'esquerra hauríem de fer tot el possible per impedir que la dreta governi Espanya, però no més que tot el possible que hem de fer perquè la dreta governi a França o a Japó. I a partir d'aquí, com que no hi ha cap problema per Podemos i per el... Perdó que m'estic alargant i acabo. Per Podemos i per al PSOE no hi ha cap problema en establir relacions profundes, directes, econòmiques i polítiques amb un senyor de dretes com Macron. Que no hi ha cap problema. El PSOE... Bueno, amb la Meloni són molt amiguets. Amb la Meloni són molt amiguets. I des d'un punt de vista ideològic, és veritat, a ningú li interessa, per exemple, un Ministeri de l'Interior a Espanya controlat per l'extrema dreta o per elements... Per en Marlaska. És que és el que t'anava a dir, no? Per exemple, el tema de la immigració, que està tan sobre la taula. Escolta'm, de veritat podem imaginar algo gaire pitjor que Marlaska enviant a la mort en la valla de Melilla a desenes d'immigrants? És que potser que el moviment independentista ens fem l'esforç de començar a parlar més enllà de les xorrades que... I lo de Puigdemont no sé quines idees de pacte té i de veritat que penso que el pacte no és la solució a cap dels problemes de fons dels catalans. Ara, posar aquest tema sobre la taula em sembla magnífic. No, jo crec que aquí hi ha una contradicció. Crec que ja ho hem comentat alguna vegada que a nivell discursiu hi ha un problema entre
defensar que has fet un molt bon pacte amb el PSOE i defensar que aquest pacte ha servit per generar el caos a Espanya. No? És a dir, perquè si hi ha caos a Espanya no es complirà el pacte. Per tant, has de triar si vols que el pacte es compleixi o si vols que a Espanya hi hagi caos. Les dues coses no poden ser. I amb el tema dels pactes amb el PSOE i el PP és una mica... També hi ha aquesta contradicció discursiva. És a dir, has pactat amb el PSOE perquè no et pots permetre un govern de PP i Vox? És a dir, l'independentisme dona suport al PSOE per evitar un govern de PP i Vox? Perquè si repetíem les eleccions hi havia el perill de que hi hagués un govern de PP i Vox? És aquest el motiu per donar suport al PSOE? O, aleshores, si és així, no pots dir que permetràs que governi el PP. És a dir, o és un argument o és l'altre. Clar, són les tensions discursives que jo veig amb la gent que defensa aquests pactes. I, de fet, durant molt de temps el que es defensava és que el que havia de fer l'independentisme és fer ingovernable a Espanya, no fer-la governable. Per tant, si ens estem plantejant fer pactar amb uns i amb els altres, al final el que vas parlant és amb qui governes, no fer-la ingovernable. Bueno, fas de frontissa, és el que deia abans, és a dir, acabes fent de partit frontissa. És a dir, jo crec que l'independentisme feia de frontissa espanyola quan no era independentisme. És a dir, Convergència i Unió feia de partit frontissa a Espanya en algun moment històric. Però, clar, després de l'1 d'octubre, a mi em resulta absolutament no sé, estrany, inèdit, impensable, que el paper de l'independentisme sigui fer de frontissa entre els partits espanyols. Bueno, justament quan Jordi Pujol tant pactava amb el PP com pactava amb el PSOE, en funció d'uns interessos superiors, o segons la lògica aquesta, no? Era justament el moment més àlgid de l'autonomisme. És a dir, l'autonomisme, una de les seves potes principals és fer aquesta funció de frontissa en el sistema polític espanyol. L'independentisme justament és dir això s'ha acabat. És a dir, renunciem, deixem enrere això. Això que sembla que està vinguent és el que, en teoria, l'independentisme diu prou. Que jo sempre ho comparo amb el 15M, que deia... hi ha tota una part de la població que diu escolta'm, aquesta batalleta de PP i PSOE no ens la creiem més. I surt la gent del 15M a les places espanyoles i diu PP i PSOE és el mateix. L'independentisme neix d'una reflexió similar, de dir cap dels dos serà la solució de fons als nostres problemes. Que tant el 15M com l'independentisme, les seves representacions polítiques, hagin tornat a intentar aquesta via, doncs potser ve de que les altres vies no han donat resultat. Ni la via del 15M de canviar i tenir una democràcia real ja, ni la de la independència. Ara, jo vull pensar que la gent que es va creure en el seu moment tant la possibilitat a Espanya de fer una neteja democràtica, doncs algú deu quedar amb ganes de lluitar per aquella neteja. Jo vull pensar que aquí a Catalunya queda molta gent que mentre a nivell institucional s'està desenvolupant, diguéssim, aquest retorn a l'estructura general del règim del 78, que queda prou gent a Catalunya amb ganes de dir no, busquem la manera de no tornar allà, no? Jo crec que la diferència entre el 15M i l'independentisme és que el 15M no va assolir l'hegemonia a Espanya i l'independentisme va assolir l'hegemonia a Catalunya. I, per tant, no hauria de ser el mateix futur pel 15M i per l'independentisme. Hauria de ser un futur diferent, perquè si tu has assolit... L'independentisme hauria de tenir un futur més prometedor que el 15M, des del punt de vista de que sí que va assolir una hegemonia social. Però bé, al final, jo crec que tot plegat es redueix a la manca d'alternatives. És a dir, alguna vegada, ho havia comentat aquí, em sembla que quan tens els partits rendits, la classe política autonòmica, hostatge del PSOE i de l'Estat, el governet fent el que fa, que és, diguéssim, fer el pena una mica... Amb la façana del Palau de la Generalitat. Clar,
en aquesta situació, què pots negociar a Madrid? Què pots fer? I podem, i jo ho faig, de qüestionar i criticar els pactes amb el PSOE, però també és veritat que si algú diu quina és l'alternativa amb el país desmobilitzat, amb els partits rendits, amb la gent pidolant indults i amnisties, la classe política, què pots aconseguir? No sé, potser el que s'ha aconseguit és el màxim que es podia aconseguir i, per tant, escolti'm, l'alternativa era pitjor. Però el problema de fons segueix allí, que és que hi ha una hegemonia de l'independentisme que institucionalment no està representada i s'ha malbaratat absolutament. D'això volia parlar, de la mobilització, perquè aquestes últimes setmanes els atacs, diguéssim, pel català, sobretot al País Valencià i a les Illes, però a Catalunya també, però sobretot al País Valencià i a les Illes, són continus. Tot plegat, d'alguna manera, ha despertat de nou una mobilització, una organització, sobretot a les Illes, no, Josep? On hi ha les assemblees dels centres educatius que durant els anys de Bauzá van ser tan actives i van aconseguir aturar el que pretenia fer Bauzá quan era president a les Illes amb el català a les escoles. Ells ho van aconseguir fer, van desaparèixer durant el mandat d'Armengol, però de seguida s'han tornat a activar i ja hi ha més de 50 centres que s'han apuntat a la campanya El català no es toca. Per tant, d'alguna manera, reactivar-se és possible. Absolutament, i a més guanyar, que la batalla lingüística, és a dir, la guerra lingüística que la va començar el PP fa 10 anys, 10-12 anys, es va guanyar. És a dir, en Bauzá no només va de retirar els seus plans lingüístics per l'ensenyament, sinó que a més va ser escombrat electoralment. Aquest senyor, que ara és un pobre eurodiputat de Ciutadans, que ja és un ànec coix perquè li queden els 6 mesos que queden de legislatura europea i després s'haurà de buscar una feina, perquè, evidentment, va passar de ser president del govern de les Illes Balears amb el PP a ser un eurodiputat d'un partit que ja no existeix, que és Ciutadans. Clar, aquest senyor tenia la majoria absoluta més gran de la història de les Illes Balears i va passar de 35 diputats a 20. Es va fotre la castanya més gran de la història de les Illes Balears gràcies a la mobilització ciutadana. Per tant, escolti'm, quan la gent diu que mobilitzar-se no serveix per res si els representants polítics no fan la feina, etc, que mirin a Mallorca, que mirin a les Illes, justament. L'extrema dreta sí que fa por, sí que tenen una política perillosa i s'ha de combatre, etc, però no és la fi del món quan arriben al govern si tens capacitat de resistència al carrer i en aquest cas, amb el tema de la llengua, el sector educatiu, etc, no està tot perdut. I a vegades hi ha hagut retrocessos més lamentables durant èpoques de desmobilització perquè governava l'esquerra que no quan hi ha hagut atacs frontals que la gent està preparada i està mentalitzada i capacitada per resistir. I aquí, al Principat, el problema segurament és que no hi ha aquesta resistència, no hi ha aquest teixit activista que hi ha, que està ressorgint a Mallorca i a les illes en general per resistir contra els atacs a la llengua i contra els atacs al país. Aquest és el problema, que d'alguna manera encara ho tenim tot diguéssim, supeditat a la classe política i que tot ho han de resoldre els polítics i s'ha imposat, i això és una cosa que jo sempre la intent qüestionar i crec que és molt important fer-ho, que és aquesta idea de que mobilitzar-se no serveix per res perquè el que importa és el que fan els polítics i que mobilitzar-se només serveix per pressionar els polítics i que si els polítics no ho fan bé, aleshores no serveix per res mobilitzar-se. Aquest discurs que ha calat molt també amb les bases independentistes l'hem de foragitar completament. I anava a dir, fins a quin punt els 8 anys d'aquests governs processistes, perquè això també ha passat al País Valencià, que durant molts anys Escola Valenciana, per exemple, era molt activa i durant aquests últims anys se'ls ha vist molt menys. Fins a quin punt aquests 8 anys d'aquests governs progressistes van fer cert mal amb aquestes mobilitzacions? Perquè no manifestar-se contra els teus costa més. Bueno, aquí jo crec que també hi ha un problema amb
des del progressisme o des de l'independentisme, diguem, quan tu apel·les com a motor polític a la por de que vingui el PP, a la por que vingui... un dels efectes secundaris nocius és que desactives tota crítica als teus. És a dir, perquè davant de l'espantall d'aquells tan perillosos, com que no tens alternativa, una mica el que dèiem abans de, ostres, com que no tinc cap alternativa, el PSOE pot fer amb mi el que vulgui, els nostres, i quan dic els nostres poden ser els governs progressistes del País Valencià o els governs independents, ostres, com que l'alternativa a Esquerra i Junts és, jo què sé, un govern de Salvador Illa amb el suport del PP, evidentment és una alternativa terrible, però governar en base a aquesta por, a aquesta alternativa, el que fa és desarmar-te com a societat civil. I l'independentisme com a moviment i el catalanisme en general com a moviment sempre s'ha basat i ha tingut la seva força no tant en el número d'escons que pogués tenir, perquè moltes vegades fins i tot tenien prohibit tenir escons, sinó en la capacitat de la seva societat de mobilitzar-se. I, per tant, la política de la por, un dels principals víctimes que té és la de desactivar els moviments de protestes que fan, com tu deies, que ens inhibim a l'hora de protestar contra els suposats nostres. I això és terrible. I poso un exemple, i té a veure amb la llengua. Jo vaig veient la feina que fa, per exemple, la Plataforma per la Llengua, no? On cada setmana exposen un cas, o quan algú a Twitter, no sé si ho heu vist, quan algú a Twitter fa una queixa de dir, mira, m'ha passat això, Plataforma per la Llengua li contesta, ostres, si t'ha passat això pots venir amb nosaltres i fer una denúncia i t'ajudarem i t'aconsellarem. Primer, quina sort tenir Plataforma per la Llengua. Dit això, quin missatge estan enviant els governs? Que quan la vulneració d'un dret fonamental com és els drets, com són els drets lingüístics, no sé si són fonamentals des d'un punt de vista tècnic, però un dret molt important des d'un punt de vista lingüístic. Com és que cal recórrer una ONG, que per sort la tenim, però on està la Generalitat? On està actuant d'ofici la Generalitat per protegir els drets dels catalanoparlants? I qui diu dels catalanoparlants diu dels usuaris de la sanitat pública, diu de l'accés a l'habitatge, diu d'un munt de coses que al final... Escolta'm, llavors per què anem a votar un govern independentista? Només perquè no vingui Salvador Illa? Però la gràcia de que no vingui Salvador Illa és que hi hagi algú al poder que sí estigui defensant els meus drets. Per què jo sento més a prop a la Plataforma per la Llengua en la defensa del català que el govern de la Generalitat de Catalunya? S'han dit ara, m'ha vingut un dels últims casos que denuncia Plataforma, no? Que és el d'Amazon, que li va dir a una persona que volia posar una denúncia per un problema que havia tingut, li va dir ha de ser en espanyol, et demanaria que resolguessis els problemes si tornessis a compartir amb nosaltres la denúncia policial, és a dir, la denúncia policial que havia presentat aquesta persona era en català, perquè l'havien fet els Mossos i li reclamaven que fos en espanyol. La Generalitat demà mateix ha de fer tot el que estigui a les seves mans per fotre Amazon. I si no ho pot fer perquè no, la llei ho contempla, que no sé què, doncs poses un control dels Mossos d'Esquadra a demanar els papers i les cartilles de transport de tots els transportistes que surten dels centres logístics d'Amazon. Se siente. O sigui, s'ha de ser més cabron. Per això, el Partit Popular Europeu té funcionaris en el Parlament Europeu que fan el que els hi surt dels collons. Per què? Perquè saben exercir el poder. On està la Generalitat? Vull una Generalitat de Catalunya que matxaqui a Amazon, que enviï 25.000 inspectors a veure si les sortides de fum o les caigudes de l'aigua de pluja estan ben posades o no. I si no estan ben posades, que tanquin la planta. O sigui, que exerceixin el poder que li donen als ciutadans. O si no, escolta'm, Ara has nomenat la clau que justament ahir a la xerrada que vam fer a Tàrrega va sortir el tema. És a dir, al final, un dels problemes bàsics que ha tingut l'independentisme des del 2017 fins avui i que resol la pregunta, en part, resol un dels dubtes i una part de la pregunta de com es fa la independència, és exercint el poder. És tenint ambició i capacitat i habilitat i competència per exercir el poder. Que
encara que molesti. Exercir el poder no és tenir quota de pantalla. És a dir, jo crec que ara mateix tenim un governet que l'única faceta d'exercir el poder que sap exercir és preservar la seva quota de pantalla. És a dir, sortir al TN cada dia. No és anar a Corea a fer-se fotos, llavors, no? Clar, exercir el poder no és ben bé això. No? És a dir, però que clar, que sembla ser que l'únic pel que estan preparats i preocupats és preservar la seva quota de pantalla, però exercir el poder és molt més que això. Ja. Suposo que s'ha imposat, diguéssim, els criteris... Abans deia lo de la façana del Palau de la Generalitat, que l'han decorat com si fos el MediaMarkt o el Corte Inglés, no sé si... Bueno, sí. Uns grans magatzems. Uns grans magatzems qualsevols, i a més dels més cutres. Vull dir que... això ho deia perquè... Aquests assessors que assessoren això pues són els mateixos que assessoren la quota de pantalla. Per què? Perquè la visió o la consciència política té només a veure amb quedar bé, amb sortir molt per la tele, encara que sigui per no res. Per què? Perquè es considera que la gent pues, acabarà votant la cara bonica que surt per la pantalla. Llavors, no veuen la necessitat de dotar de contingut polític les decisions. Per què? Perquè si et fots en Amazon, tens un problema. Si et fots en Amazon, trepitjaràs molts ulls de poll. I si et fots amb els Mossos d'Esquadra que comporten malament o si envies els Mossos d'Esquadra a defensar el patrimoni immobiliari de la Sareb, que és una estructura d'estat, però de l'estat espanyol. És a dir, la quota de pantalla, si la fas servir per lo que s'hauria de fer servir, és a dir, si la fas servir perquè tothom vegi com tu exercessis el poder, exercir el poder, i això és el que jo de veritat, no sé, Josep, en les escoles això ho han d'explicar. Exercir el poder sempre s'exerceix contra un altre poder. Sempre. O sigui, el poder d'Amazon de fer el que li rota només es trobarà el poder de l'Estat, del sindicat de torn, és a dir, de qui sigui. La gent també l'exerceix, el poder. Bueno, és a dir, sortir al carrer, és a dir, l'Assemblea de Docents de Mallorca té poder. I fa por. És a dir, tenir poder és fer por. I això és el que volia dir. El PP mallorquí, abans de que sortissin les assemblees de docents a dir que el català no es toca, el PP de Mallorca ja estan espantadíssims des del dia que van signar el pacte amb Vox davant la possibilitat d'acabar com en Bausà. Va acabar, que és amb la pitjor resultat electoral de la seva història. Per tant, tenen por al moviment educatiu organitzat. Ergo, el moviment educatiu organitzat té poder. Al final, em va agradar una entrevista que va sortir a VilaWeb aquesta setmana a Íñigo Errejón, que no és sant de la meva devoció com a polític, però bueno, que és una persona que ha llegit i ha estudiat i sap coses, i deia una idea que de tan bàsica potser ja ens passa desapercebuda, però que l'hauríem de practicar o l'hauríem de posar en pràctica, que deia que les transformacions siguin ideològiques, siguin polítiques, és a dir, tots els avenços polítics que es puguin aconseguir es fan i s'aconsegueixen amb conflicte. El poder s'exerceix amb conflicte. I sense conflicte no fas més que retrocedir, perquè sense conflicte avancen els teus enemics, avancen els contrapoders, avancen els que tens davant. Bueno, per això deia aquests assessors, si posava l'exemple de la façana del Palau de la Generalitat, em sembla que ve d'aquesta escola de resoldre el conflicte, dels grans consensos, aquesta història dels grans consensos, que si els consensos arriben, serà perquè hi ha una part que els imposa. No, els grans consensos... Bueno, fixem-nos què ha passat amb el gran consens del català. Tens a Salvador Illa fent el discurs de Ciudadanos. No, i l'altre gran consens que hi havia, no, que algú n'havíem parlat, no, del 80% famós, no, d'aquest consens antirepressiu que hi havia a Catalunya, que s'havia manifestat moltes vegades amb enquestes, amb estudis demoscòpics, que deia que hi havia un amplíssim suport a
les mesures antirepressives o la lluita antirepressiva en el Principat de Catalunya. I ara sortia aquests dies unes dades, una enquesta, que a mi em van sorprendre per negatives, que és que el suport per l'amnistia en el Principat de Catalunya era d'un 50 i poc %. I per tant, la Catalunya del 80% aquesta que ens venien, a on és? Bueno, però és que la Catalunya... Hi havia com un 36% o llarg de gent en contra de l'amnistia en aquest país. Vale, la pregunta de... Hi ha diferents motius en contra, vull dir que no tots... Bé, El funcionament de la creació d'aquests grans consensos, jo no sé si es pogués dibuixar, és a dir, quan tu dius el 80% en el seu moment, no? El 80% de la gent a Catalunya està a favor de solucionar la qüestió amb un referèndum d'autodeterminació, no? Aquesta era una idea que deies... Que això ha anat baixant. És a dir, per què? així com es va evadint el conflicte, va baixant la gent que dona suport a les mesures antirepressives, va baixant la gent que dona suport al referèndum... Aquest 80% està fet d'una part que probablement no li interessa el referèndum, però veu que l'única cosa que li queda com a possibilitat d'aturar la independència és amb un referèndum. Per què? Perquè l'altra part vol un referèndum d'independència i vol fer campanya pel sí. Llavors, els altres s'uneixen a la idea del referèndum perquè és l'única opció que l'altra part els hi ha deixat. No sé si m'explico. Clar, o sigui... Entonces... Si tu estires la teva posició cap a uns objectius de màxims, lògicament arrossegues tothom. I per això tenies a Miquel Iceta defensant un referèndum d'autodeterminació per Catalunya fa uns quants anys. Bueno, i per això tenies la tercera via, que avui m'ha vengut al cap una idea que la trobo sorprenent. És a dir, quan l'independentisme anava fort, anava a tirar pel dret, hi havia tots aquests de Hablemos Parlem, hi havia tota aquesta gent que es posava enmig a intentar mediar... El puente aéreo... Tot això, no? És a dir... Samarreta blanca. No? Clar, els de Quatre Cases volien fer de mediadors. Clar. I ara els de Quatre Cases estan en Marchena. Es veu que són del sector Marchena, no? Per tant, vol dir que les coses que nosaltres hem afluixat, els altres guanyen posicions. Però, és a dir, quan l'independentisme tirava endavant i arrossegava el conjunt de la societat cap a posicions de no renunci i, per tant, de més conflicte, hi havia una cosa que es deia la tercera via. Algú se'n recorda de la tercera via? És a dir, hòstia, hi havia aquesta història de buscar una tercera via, no? És a dir, entre l'statu quo i la independència, es parlava de la tercera via i tot el dia l'avantguàrdia i tanta gent era la tercera via, que era una reforma constitucional, que era una disposició addicional de la Constitució amb el reconeixement de la identitat i el finançament i no sé què. I per part de Podemos el procés constituent a tota Espanya... Però vull dir que tots parlaven... L'independentisme estava també a vegades dialogant amb aquesta idea de la tercera via. I jo pensava ahir i reflexionava, no serà que ara no es parla de la tercera via perquè està esdevenint hegemònica? És a dir, no serà que la tercera via se'n parla menys perquè ara realment està damunt la taula? Bueno, però és que jo recordo aquella tercera via que tu dius i era molt més avançada i ambiciosa que aquesta que s'està convertint en hegemònica. Però vull dir que ara hi ha una finestra d'oportunitat evidentíssima, hi ha una finestra d'oportunitat per la tercera via. I curiosament no se'n parla. Però va guanyant terreny. És a dir, la tercera via està guanyant terreny. A veure, que l'altre dia Puigdemont en el seu discurs va citar l'expressió pacte fiscal i més va fer èmfasi amb aquesta idea del pacte fiscal. Això era la tercera via en el seu moment. Se'ns està acabant el temps, però jo no volia marxar aquesta setmana perquè dijous passat, just abans de publicar la tertúlia, perquè la teníem gravada, vam saber que hi havia una nova condemna a un jove independentista, l'Alexandre, que ha estat condemnat a 7 anys i mig de presó per les protestes contra la sentència del 2019. Justament la setmana passada parlàvem, no? Que calia tenir memòria, que calíem saber que la repressió hi continuava sent malgrat l'amnistia, que per molts, que segurament ell acabarà amnistiat, no? Però que continuïn els jutges condemnant d'aquesta manera tan forta, doncs n'hem de fer cas. I aquesta setmana m'ha sorprès el silenci.
les poques mostres de suport que ha tingut aquest noi? Perquè l'amnistia es dona per descomptada i no hi ha pla B. És a dir, el drama és aquest, que és que ja no hi ha pla B. O l'amnistia surt bé, o ja podem resar. Perquè també hi ha les detingudes del 23S, que els demanen 27 anys de presó. O l'amnistia resol aquesta causa de l'operació Judes i el 23S, que els demanen 27 anys de presó, o només ens queda resar, perquè no tenim pla B. Bueno, el pla B serà el que tu deies abans, tornar a reconstruir la mobilització en l'àmbit antirepressió, en l'àmbit de la llengua, en l'àmbit dels trens, en l'àmbit de tot. I tornar-hi. No? Al final, tornar-ho a fer potser haurà de ser això, tornar a reconèixer-nos com a societat civil mobilitzada que marca el pas al nostre país. Hem de pensar que en els últims anys, de tots els joves d'Urquinaona, de les protestes amb Pablo Hasél, etc, en el moment de més tensió política, que és justament mentre hi ha Urquinaona en marxa, van arribar a tenir unes quantes persones a la presó, en presó preventiva, però en seguida els van deixar sortir. I hem viscut durant una època de relativa pau que no s'han atrevit a tancar ningú a la presó, del jovent aquest d'Urquinaona. Potser la situació actual, que està, diguéssim, enverinant el conflicte, fa que determinats jutges vegin l'interès i els beneficis de començar a tancar gent a la presó. Sigui per sabotejar, boicotejar l'amnistia o pel que sigui. I, per tant, ja ens podem calçar si l'amnistia no funciona. Comença una guerra judicial, segurament, però això ja no podrem parlar avui, sinó la setmana que ve, si de cas. Fins la setmana que ve.